per inaugurar aquesta exposició de banderes amb el suport, lògicament, de l'Ajuntament d'Alzira i de la Regidoria d'Igualtat. Les banderes que avui es presenten així no són uns símbols de color, són emblemes de lluita, resistència i d'orgull. Cadascuna d'elles representa una història, una unitat, un col·lectiu que ha treballat incansablement per el seu reconeixement i per la igualtat. Des de la bandera de l'Arc de Sant Martí, que va ser els seus inicis, que ja és un símbol universal, fins a les que us representa, que ara farem una xocoteta també i espero que anireu a explicar-vos un poquet. És a dir, totes elles, fins al col·lectiu LGTBI i demés, totes recorden la importància de visibilitzar i celebrar la diversitat que enriqueix la nostra societat. Qui em coneix sap que jo ho dic, allò que no es veu és com si no existira. Ara mateix vinc d'un altre acte que acabem d'obrir sobre el tema d'envelliment actiu i en aquest cas estem parlant de literatura. És a dir, jo sempre, aquestes coses per a mi, si no es veu, és insistides, per tant, hem de visualitzar-ho. Bé, continue, no us diré jo que jo m'enrotlle, és dir... Bé, des d'esta regidoria treballem dia a dia perquè aquests valors es traduïsquen en accions concretes per a combatre la discriminació, garantir drets i construir un municipi on totes les persones puguen ser les que són, sense por ni prejudicis. Vull agrair profundament als que han fet possible aquesta exposició, al col·lectiu, a la gent que els heu acompanyat, que esteu apoderant-los, tinc antes que hi ha gent que ha vingut de fora, a totes vosaltres que seguiu així, moltíssimes gràcies. Este acte no és ni més ni més que un pas més cap a un camí, cap a una societat més justa i inclusiva. Us convidem a tots a recórrer amb la companyia de Bernat, que anirà explicant-vos. Per què? Perquè amb això el que anem és a aconseguir el respecte a la diversitat, que no és només un deure, sinó és un privilegi. És un privilegi que es fa a tots millor com a comunitat. Moltes gràcies per la vostra assistència i ara Bernat anirà parlant. Agrair la presència de socis de l'associació, òbviament,